prínceps, 3 porquets, 3 ossos, 3 cops, 3 taronges, 3 desig, 3 premis, 3 camins, 3 somnis, 3 interrogants. Sempre 3 i 3 en els contes màgics, com si cap més nombre fos interessant. Sempre 3 i 3 en els contes màgics, com si cap més nombre fos interessant. Jo que sóc el 4, doncs de què serveixo? Sols per 4 dies, o per 4 fàstics, o per 4 potes, o per 4 quartos, o per 4 gats. Sols per 4 coses insignificants.